Fa vent sobre la comarca de l'Horta, sobre moltes comarques del País Valencià, en este 635 dia de pandèmia. Ens trobem en este dia, com diguem, però massa persones sembla que li han girat l'esquena a les notícies que continuen produint-se sobre aquesta alarma sanitària que començà oficialment, recordeu-m'ho, el 13 de març del 2020 i ho començà al conjunt de les terres peninsulars i esta gent es dedica a fer compres de Nadal i de Cap d'Any i no passa res. Els ajuntaments s'afanyen a fer com si no passara res tampoc i enllumenen places i carrers dels centres històrics com si no hi hagués un demà, sense parar l'esment amb la desfeta social i econòmica que hi ha sobre massa conciutadans i conciutadanes. Convindria invertir menys en llum i procurar que la nova normalitat ens aporte més claror sobre el procedir dels nostres governants o sobre les inversions que es fan en justícia social i en temes de semblant característica.